Hola, bon dia, famílies. Com va el confinament? Esperem que bé. Bueno, avui us donem uns exercicis que podeu fer amb els més petits i també els grans, si voleu, també els podeu fer, els alumnes sènior i tal. I, bueno, es tracta de dos jocs, que un joc és el picaparet i l'altre joc és la pastelina. I començarem amb el picaparet. Vale, aquí tenim l'Enoc, la Caral i la Laura, que farem el joc. Vosaltres cap allà, vale? I teniu que fer, amb picaparet, teniu que acabar amb la posició de suqui, d'acord? Vinga. Un, dos, tres, picaparet. Un, dos, tres, picaparet. Enrere, estàs fent el llac amb suqui. No, enrere. Un, dos, tres, picaparet. Enrere. Un, dos, tres, picaparet. Epa! Un, dos, tres, picaparet. Ah, molt bé. Vale. Aquest és un dels primers jocs que nosaltres proposem. És a dir, el que us proposem és que feu diferents rondes. La primera ronda la feu amb Suki. La segona ronda la feu amb Kamai. Aquesta és la posició Kamai. S'ha d'anar avançant així. Molt bé. La tercera ronda es tracta de poder fer Joko en Piuchi, aquesta posició, d'anar avançant en una posició lateral. La tercera forma és de treballar aquest moviment. D'acord? I amb aquestes crec que ja en tenim prou, vale? Farem la primera un Oisuki, la segona un Kamae, la tercera un Joko en Piuchi i la quarta un Urakemuchi. I això ho podeu jugar de la seva manera, eh? Una xica a la paret. I només es, això m'ho heu de dir, només es pot avançar d'un pas en un pas. Un, dos, tres, pica paret. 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 Vale? D'acord? Vale, ja està. Molt bé, aquest és el primer joc que us proposem, que és una mica dinàmic. I ara us proposem un joc estàtic. Ah, no, sisplau, Laura, fiqueu així, nosaltres ens fiquem aquí, tu vas amb mi i la nota amb la mà, com vulguis. És igual, fem així. Vale. La primera posició hem de fer, ens hem de ficar els nens amb suqui. Llavors, nosaltres som un ninot de pastelina, agafem un cronòmetre i tenen un minut. Preparats? Ja! Molt bé, i es dona un guanyador, d'acord? El segon moviment que tenim que fer és el Kamae, ara vols fer-ho a vosaltres. Vale? Vinga, Kamae, Jimé. Vale? Ok. I treballem les posicions mateixes que abans. Treballem el Suki, treballem el Kamae, treballem el Joko en Piuchi i treballarem l'Urake. D'acord? Doncs pues molt bé, famílies, aquests són els dos primers jocs per aquest confinament i això ho podeu fer servir d'escalfament per a l'entrenament número 1 que us vam donar. Gràcies.